No, malauradament encara no ho sé. Però en el moment que tingui qualsevol pista fiable, el trobaré sense dificultats. I estic disposat a fer-ho en menys d'un dia. Hola, bona nit. Encantat de conèixer-lo. Em dic Toru Amuro. Diria que no és la primera vegada que ens veiem. Oi que no? I què? Com ha anat tot, doncs? Doncs així. Tot va anar tal com jo em pensava. Doncs per molt que sospitin de mi, si no tenen cap prova que m'incrimini, no em poden fer res. Estava tot previst. No t'amoïnis. Però per l'única cosa que no estava preparat era... Portes tants problemes com diu. Em veuré obligat a ser una mica més brusc. Sí, sí. Exacte. A l'hospital policial de Toto. Si les coses es compliquessin, compto amb tu, que és a mi. Sí. No siguis ridícul. Vas perdre el moment que vaig descobrir que en realitat eres en Subaru Okiya. Doncs em sembla que no em queda cap altra opció que prem el gallet per fer-te callar d'una vegada. No estic segur de com hauria de respondre a la teva pregunta. Si et dic que el conec en persona, probablement començaràs a investigar totes les persones que formen part del meu entorn i que es relacionen amb mi. Però si et dic que mai l'he conegut en persona, llavors estaràs innecessàriament nerviós amb tothom qui se m'acosti. M'equivoco? En qualsevol cas, això no em beneficia. Però et puc dir que la persona en qüestió és una persona molt impacient.